L'agrupació naturalista i ecologista de la Garrotxa s'ha llevat d'enhorabona. La Generalitat ha reconegut la seva feina en favor de la preservació del cranc de riu autòcton al Fluvià i ha atorgat una subvenció d'uns 28.000 euros, dels quals 4.000 aniran a l'Associació Garrotxina i la resta a dues entitats del Ripollès perquè segueixin amb aquesta tasca. Des del Parc Natural el que s'ha promogut és aglutinar entitats de manera que es puguin fer els treballs de divulgació i de sensibilització a través d'aquestes entitats naturalistes. La feina d'aquestes associacions és destacable, especialment per la feina de divulgació que fan, ja que aquest cranc corre perill. És molt important perquè el cranc autòcton doncs és una joia, diguem, pels rius, i també el que fem és, amb el tema de la mainada, conscienciem molt a la mainada, doncs perquè sigui conscient del problema que té el cranc de riu. Aquests crancs americans, el problema que tenen no és que expulsin el cranc autòcton, sinó que el que fan és contagiar-li una malura, que és una malura fúngica mortal pel del país. L'associació Garrotxina rep una part menor, ja que les dues associacions del Ripollès s'enfronten a una problemàtica major. A la Garrotxa, per sort, la situació no és tan crítica. Hi ha un altre cranc, no tenim a la conca del Fluvià, però sí que hi ha la conca del Ter, que és el cranc senyal, que és molt més letal pel cranc autòcton. I el Ripollès hi ha una part important de la subvenció i és per això, no? Per la presència del cranc senyal, que per evitar doncs, que s'expandeixi en altres conques. De totes maneres, des de l'agrupació de la Garrotxa es reivindica que la situació del cranc autòcton a la comarca no ha de caure en l'oblit. El treball per mantenir a ratlla les espècies invasores és difícil i subvencions com l'atorgada per la Generalitat ajuden a seguir endavant amb aquesta tasca.